Apenas 40 minuts ha durat la declaració del president de la Generalitat en esta segona jornada de les declaracions sobre les investigacions derivades del cas Gürtel. El president, que ha estat acompanyat de l'alcaldessa i els 3 vicepresidents, s'ha mostrat tranquil i satisfet. Així han rebut a les portes del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana al president de la Generalitat. Ha arribat minuts abans de les 9 del matí i acompanyat per l'alcaldessa de València, Rita Barberà, i pels 3 vicepresidents del govern valencià, Vicent Rambla, Gerardo Camps i Juan Cotino. El president ha reiterat la posició que sempre ha mantingut, que pronto s'aclarirà tota la veritat i es demostrarà que les acusacions són falses. Bien, decirles que estoy plenamente satisfecho. Como dije ya hace mucho tiempo, tenía muchas ganas de poder contar la verdad y ya la hemos contado. Con lo cual, a partir de ahora, como ya también he dicho, el procedimiento continúa y confío plenamente en que esto termine pronto y termine muy bien. Muchas gracias. Paraules que es produïen just després d'una curta declaració d'apenas 40 minuts i a l'eixida també nombroses mostres d'afecte i suport de la gent, un suport que s'ha reiterat una vegada més des de la cúpula del Partit Popular. Compartimos la satisfacción del presidente Camps, que ha podido por primera vez defenderse de un juicio paralelo que se le estaba haciendo y que demuestra además en su actuación un gran respeto por las instituciones, demostrando donde ha de demostrarse que esas afirmaciones que se han vertido contra él pues no tienen ninguna razón de ser. I al llarg del matí ha sigut el torn de les declaracions de l'excap de gabinet de la Conselleria de Turisme, Rafael Betoret, i d'Álvaro Pérez, responsable d'Orange Market. Els dos han tingut l'oportunitat d'explicar-se davant el jutge. Demà continuen les declaracions per aquestes investigacions derivades del cas Gürtel a València.